Benjamí Tous ha estat escollit com a candidat del PSC als propers comicis municipals en substitució de Montserrat Cots, que ha decidit posar punt i final al lideratge del grup municipal. Els socialistes cardedeuencs es presentaran a les eleccions el proper mes de maig sota el paraigües del PSC, malgrat les discrepàncies que han sorgit darrerament, sobretot arran del procés sobiranista. El PSC de Cardedeu pretén que la seva candidatura estigui oberta a tots els moviments socialistes que hi pugui haver, agrupant així diferents sensibilitats tant del propi PSC com de fora del partit.